Jo faig de totes. M'agraden totes, del mentalisme fins la màgia d'escenaris, a les grans il·lusions. El que més m'agrada és la màgia de proximitat, sobretot amb les cartes, perquè bueno, vaig començar amb una baralla de cartes i és una màgia que tu pots fer sempre. Em diuen, ah, fes-me un truc, doncs jo puc fer un truc. Clar, si no has de tenir l'escenari per tallar persones i totes aquestes coses. Però és el que més m'agrada, perquè crec que la màgia de proximitat és la més impactant, perquè dius, ho estic veient aquí, no hi ha res.